El rosari de l'aposta. Havia badat massa a Tavistock, el poble vetust a les vores del riu Tavi, que delimita la vall d'Altamar per l'est. Segons el meu pla de visita turística a la zona, després d'errar pel mercat d'artesania i queviures d'aquella població, tocava moure's directament cap a la Unceston, al nord-oest, per inspeccionar un castell normand i, potser, fer un tomb amb un trenet de vapor de l'època de la reina Victòria. Però en comptes d'això, havia romangut en un pub local al llarg d'una hora ben bona. El que m'havia calgut per assaborir calmadament el tradicional cream tea, típic berenar del sud d'Anglaterra, del que un nadiu de l'indret m'havia parlat amb entusiasme. De fet, no res d'especial al capdavall. Té calent, acompanyant un brioix amb melmelada i clotted cream, una mena de nata molt atapeïda característica de la Cornualla. De manera que, com a resultat del meu caprici llaminer, el programa havia sofert un petit trasbals, que intentava minimitzar llavors pitjant a fons l'accelerador del vehicle de lloguer que conduïa per la carretera B3362. Sobre el paper al mapa, un petit trencall fent drecera per fel d'Unet semblava una bona pensada. L'havia estat considerant mentre berenava perquè, potser, em servia per esgarrapar 5 minuts, no més, dels que llavors havia perdut. L'estalvi, ben mirat, era pírric tenint en compte els riscos, sobretot el de desorientar-se. Però, malgrat tot, el meu instint va reaccionar fent el cop de volant en el moment precís per tal d'enfilar el caminet. A uns 100 metres del nucli de Fel d'Unet, vaig haver de marcar amb els pneumàtics al ferm una frenada seca, per tal d'evitar una col·lisió imminent amb el darrer dels vehicles d'una cua irregular que barrava el pas per aquella via. Quan vaig haver-me recuperat de l'esglai i la sobtada injecció d'adrenalina, vaig adonar-me'n del fet que cap dels cotxes de davant meu comptava amb passatgers ni tan sols amb conductor. Simplement, eren allà, al bell mig de la calçada fent nosa. En aquell moment, vaig ser conscient de la meva pífia estúpida i vaig contemplar la possibilitat de girar cua i tornar a la carretera principal. Però, un cop més, em vaig deixar portar pels reflexes aturant el motor i baixant de l'utilitari. Total, ja no venia d'allò. I potser podria fer-me una idea de la situació acostant-me, tant com pogués a l'inici de la filera, i decidir en acabat. Tal com vaig fer. No vaig trigar en arribar a un tram ample on s'aplegava una colla d'individus que jugaven a criquet. No és que sigui un entès en la matèria. De fet, en sóc un absolut neòfit i, la veritat, no m'interessa gaire, per molt que diguin que és el segon esport en nombre d'espectadors arreu del món. Però, sense lloc a dubte, a jutjar per la disposició en l'espai dels participants, el bat característic i les 3 estaques que feien de wicket plantades darrere del batedor, allò feia tota la fila d'un partit improvisat d'aquest deport tan britànic. A banda dels propis jugadors, arrambat a les parets d'un vell casalot, hi havia un grupet de gent amuntegat al voltant d'una mena de tauleta de càmping, la qual acollia tot de garrafons, ampolles i alguna galleda de llauna, presumiblement, plena de glaçons, de gel, palplantat com un estaquirot a tocar d'un dels defenses que es balancejava rítmicament, fielders, els hi diuen els que han de recollir la pilota un cop aquesta ha estat colpejada. Vaig observar l'escena al llarg d'uns instants amb una barreja d'astorament i curiositat. El veredicte al que vaig arribar després de palesar els senyals distintius va ser concloent. Aquella gent anaven gats perduts. Vist el panorama, la probabilitat que aquells galifardeus escampessin la boira amb els seus carros en un temps raonable s'endevinava òbviament nul·la. A més, tampoc era clar que fossin els propietaris dels vehicles que formaven la caravana estàtica a l'entrada del poble. I encara, haurien estat incapaços de conduir tan mamats com anaven. Així que només quedava renunciar a tirar pel dret, assumir l'error i fer marxa enrere per reprendre el viatge per la carretera local B. Just el que em disposava a fer quan el jugador que tenia més a prop va adreçar-se a mi amb una pronunciació gairebé inintel·ligible, per laxa. Ei, col·lega, on està a la festa? De què va això? Vaig preguntar, sincerament interessat. Bé, només juguem a criquet. Això és tot. Va respondre amb la mateixa dificultat en el seu discurs. Ja veig. Vaig resignar-me davant l'evident limitació a la que es veia abocada la conversa. Vaig romandre immòbil una estona més, expectant el desenvolupament del joc sense entendre'n un borrall, però meravellat pel fet que resultés prou fluid donades les circumstàncies.
Coincidint amb la fi de cada ouva, el canvi de llançador després de 6 intents de tombar els 3 palets, tots s'aplegaven a prop de la taula per proveir-se d'un líquid que definitivament no era aigua. Alguns s'amorraven a les garrafes, d'altres xarrupaven de les diverses ampolles, a discreció. Com a fet atípic, si més no, curiós, vaig constatar que tots ells, abans d'empassar-se la corresponent ració de beuratge, es posaven als llavis un estri i inflaven les galtes per bufar tan enèrgicament com podien. Sense dificultat, vaig identificar aquell petit instrument que anava de mà en mà com l'alcoholímetre que els informava de la seva evolució etílica. Jo m'hauria dit que era l'ànima de tota la xerinola. En acabar la ronda, cadascú tornava al seu lloc al terreny de joc per prosseguir amb el partit. Que ho feu sovint? Vaig preguntar al mateix home amb qui havia parlat abans. Fer el què? Respongué vagament, desorientat. Aquests partits especials. Vaig aclarir-li pacient. Ah, bé, Va contestar dibuixant un somriure al seu rostre envermellit. només cada darrer divendres de mes, dia de paga. Va continuar. La sidreria d'aquí, de Fel d'Aunet, és oberta fins 6:15 i, si portes els envasos com nosaltres fem, la sidra d'Ojo et surt gairebé regalada. Què és producte típic d'aquí la sidra? Vaig interrompre'l, engrescat amb la idea de poder aprofitar l'avinentesa per comprar alguna cosa genuïnament autòctona. Les normes de la casa de la sidra. Va seguir, ignorant-me. Qui perd, paga el mam. Ara bé, l'equip guanyador ha de demostrar com a mínim 1,5 grams d'alcohol per litre de sang. Si algun dels integrants de l'equip no compleix, ho paga tot. Guaita'ls aquests, vaig exclamar indiferent. Ja gent per tot. Aleshores, vaig fer un cop d'ull ràpid al rellotge del meu mòbil. Tenia el dia ben entolladís i em venia molt de gust tastar aquella sidra que allà es balafiava tan generosament. D'acord amb el que m'havia dit el paio, devia haver una sidreria no gaire lluny. Si m'afanyava, encara tenia una possibilitat d'enganxar-la oberta. On para aquest establiment on compreu la sidra? Vaig demanar. Ah, amic meu, cap allà. M'assenyalà indefinidament. És situada a uns antics estables. Ho reconeixeràs de seguida, però perdràs el temps si t'acostes, ja serà tancada. Va considerar tot comprovant l'hora en el seu canell. Veus aquella tropa? Continuà, indicant la colla de la tauleta. Ves cap allà i demana'ls una ampolla, sense miraments. En tenim de sobres. Mercès, mestre. Vaig agrair-li sense més xerrameca, tot iniciant la marxa cap al punt calent. A mida que feia via en direcció a la beguda, m'anaven sorgint els dubtes, sobretot veient com d'exaltats semblaven alguns dels subjectes. Els negocis amb borratxos mai són cap ganga. Però un cop allà em va sortir naturalment, sense vacil·lació. Que teniu cap ampolla d'això que beveu de sobres per mi? Fuig, borinot, digué un dels elements amb cara d'assassí. Fot al camp. Per ser honest, aquella resposta em va sentar com una bufetada, encara que en el fons no em sorprenia. Una rèplica així no deixa gaire marge per a interpretacions alternatives. Més aviat a l'inrevés, com més la rumies més clara et queda. Insistir-hi és demanar números per a la rifa dels problemes. I, malgrat que de bon grat li hauria clavat un bon bolet a aquell mal educat, tampoc pagava la pena excitar-se per tan poc. No m'havia mogut de lloc quan, de sobte, vaig sentir un crec escandalós que provenia de l'àrea de joc. I en fixar-hi la vista, vaig descobrir-ne l'origen al bat de criquet. Tot semblava indicar que un dels jugadors havia trencat el pal al cap d'un altre, el qual jeia al terra immòbil amb una ferida sagnant ben visible al front. La meva primera impressió va ser témer un malaurat accident, gangues del joc, tot i que me la portava ben fluixa. Però vaig comprovar immediatament, per la reacció de la resta de personatges, que allò havia estat una agressió amb totes les de la llei. L'atac va representar el tret de sortida per a un monumental aldarull en el qual participaven, no només els esportistes, sinó, també, els que guardaven el mam a la taula, i en el que es repartien guitzes clatellades mastegots, cops de puny, en resum carícies assortides. Concert en si major. Se'm va ocórrer, tot escoltant el repertori de sons del ball de bastons. Aleshores, em vaig veure allà, al costat de l'arsenal de beguda desatès, i vaig pensar, què punyetes.
De manera que, prèvia comprovació ràpida de la situació, vaig agafar un parell d'ampolles i me les vaig endur cap al cotxe. Enrere, deixava un grapat de gent fotent-se d'hòsties amb l'únic recel que no se n'adonessin de mi i la meva petita acció cleptòmana.